La companyia multinacional francesa Veolia, situada a l'Hospitalet de Llobregat, ha invertit 100 milions en els darrers 4 exercicis en projectes d'estalvi energètic a la comunitat. L'eficiència és el més important per a una empresa que treballa en diferents àmbits de la indústria, ja sigui l'hospitalari, el farmacèutic i d'altres. Diferents sectors, terciari, indústria, centres sanitaris i la gran aposta de Veolia per créixer en el sector industrial incorporant renovables com solar i biomassa i les d'alta eficiència com la cogeneració de fred i calor. Una gran empresa que creix dia a dia gràcies a aquests gairebé 600 professionals que des de Catalunya i Balears tenen una lluita diària que és fer més sostenible el planeta. Un dels objectius de Veolia és portar a terme networkings de caràcter bimensual en els que convida empresaris i empresàries per compartir idees, crear controvèrsies i analitzar el moment empresarial que vivim. En aquesta ocasió, la trobada s'ha fet al restaurant El Principal del carrer Provença 286 de Barcelona, una reunió especial en què gairebé una vintena de dones en càrrecs de responsabilitat en empreses de diferents sectors en seran les protagonistes. Veolia des de fa 5 anys estem organitzant trobades empresarials que tenen per objecte pues, fomentar la relació comercial entre les empreses implantades a Catalunya. Normalment la presència femenina és molt reduïda i per tant l'any passat pues, varen decidir fer una trobada únicament amb empresàries i directives. El resultat va ser molt enriquidor i de fet em varen animar que ho tornés a fer. Entonces, enguany aquesta trobada és la conseqüència d'aquella primera que varen fer fa un any. Jo crec que és necessari que la presència femenina estigui més present en l'empresa, encara que crec que som absolutament complementaris a l'home i la dona. Per tant, jo crec que tots sumem per tirar endavant les empreses i per intentar fer un món millor. Montse Argemí, directiva de l'empresa GCT Plus, té clar el paper de la dona a les empreses. Jo, per l'experiència que tinc, és un paper molt fonamental perquè en un món on majoritàriament hi ha homes, el sector femení doncs, impulsa un altre punt de vista, des d'una altra perspectiva, que jo crec que enforteix i que sobretot doncs, va bé per marcar unes bones directrius. Cada empresa té el seu funcionament. Empreses del sector hospitalari com la Fundació Altaia, situada a Manresa, tenen clar la importància dels serveis generals pel dia a dia i la marxa de l'hospital, uns serveis generals que estan dirigits per una dona. El meu lloc el que fem és vetllar per l'edifici, per tots els serveis auxiliars o que donen suport a l'activitat assistencial, que és el nostre fer d'Altaia. Llavors ens encarreguem doncs, bàsicament d'això, de vetllar que l'edifici funcioni 365 dies 24 hores, que tot el personal assistencial tingui els serveis que ha de requerir i els espais estiguin en les condicions que s'han de requerir per l'activitat que fem, que al final és vetllar pels pacients i vetllar pels usuaris de les comarques que tenim de referència. No? També ens encarreguem del servei de cuina, tant de la part dels malalts hospitalitzats com la part dels professionals i d'altres serveis com seguretat, les obres, que ara hem fet l'hospital nou d'Uncoimato, que és fantàstic. Estem fent a més una campanya per ajudar-nos una mica amb aquestes obres i ha quedat francament molt bé, jo recomano a tothom que el vegi. I ens encarreguem bàsicament de tot aquest àmbit una mica estrany en el món assistencial, però que, clar, és necessari. La Imma Ribé és directora de l'empresa Viscola de Navàs. Ha estat en el món de les entitats com a presidenta del Rotary Club Manresa Bages i té molt clar la forma de treballar d'una dona dins l'empresa i l'entitat. És igual que un home, personalment crec que és així. S'està normalitzant, crec que les dones tenen molt a dir i molt a fer. És important que hi hagi la paritat, tampoc és obligatori. Ha de ser-hi el qui és bo. I les dones són bones, però els homes també. Jo crec que va bé, perquè tenim punts de vista diferents. Potser aquest perfil més humà també ajuda a les organitzacions. Una de les empreses dins el món hospitalari més reconegudes mundialment i puntera és, sense cap mena de dubtes, la Fundació Barraquer. Per Helena Barraquer, el paper de la dona ha anat canviant de com era quan ella va estudiar 45 anys enrere. Nosaltres en el món sanitari, al nivell d'infermeria són quasi totes dones. Al nivell de metges, en els últims anys d'oftalmòlegs, tenim cada vegada més dones. I al nivell de residents, als MIRs, molt més dones que homes. I llavors això m'agrada. Però tornant a lo d'abans, tenim que continuar a promocionar a les dones perquè hi arribin al mateix nivell que els homes, també als llocs directius.
Roser Fernández és directora general de la Unió Catalana d'Hospitals. En aquest àmbit sanitari, el pes de la dona en infermeria ha estat molt important i en el món mèdic cada vegada ha anat guanyant en importància. La dona en l'actualitat ha fet una evolució fantàstica perquè en el sector sanitari ha aconseguit agafar el rol mixt entre ser referent en l'àmbit del coneixement. Veiem que en l'àmbit de les professions sanitàries, l'àmbit mèdic, l'àmbit de l'infermeria, l'àmbit de treballadors socials, la dona està agafant un paper molt important, tant en l'àmbit de coneixement com de recerca i innovació, i a més en el sector salut no només hi aporta l'element coneixement, sinó una cosa que és essencial en el tracte en els pacients i a les famílies, que és l'humanisme i la proximitat en l'atenció, com deia, a pacients i famílies. I per tant, el model d'interacció i de sensibilitat que aporta el rol femení en la professió sanitària és un exemple i és un referent en el model d'atenció a les persones. Una interessant trobada organitzada per Veolia, on, com hem pogut escoltar, la dona hi té un paper importantíssim. La divisió del grup francès Veolia a Catalunya, que engloba també les Illes Balears, va tancar el passat exercici amb una facturació de 35,2 milions d'euros, 5 milions més que el 2016, i la previsió pel 2018 és arribar als 40 milions, el que suposaria un salt del 30% en la xifra de negoci només en dos exercicis i gairebé tot l'import correspon a Catalunya.